cerro, no? Embruixes? Vinga per aquí, surti d'aquí malament. Deixa'm obrir-me. Vale, per aquí. No, deixa'm obrir perquè apareixi, eh? Aquí la mola, aquí. Només per on vulgui. Sí. Vens, Marc? M'obriré així. Sí. Correcte, ja ho veurem. Veus com vagi després molt. Riera! No facis cap riera, eh? Ara faig un riera aquí.